Cardem a qualsevol edat? Sí. I les dones? També. Totes són fruit d'una relació sexual, la dels nostres pares. L'estimulació sexual s'inicia en edats molt primerenques, amb l'exploració del propi cos i s'intensifica a l'adolescència, amb els canvis hormonals i la descoberta del desig. El sexe, la joventut, és una autèntica muntanya russa emocional. Els primers petons, les primeres carícies, les primeres vegades que fem bitets, les primeres relacions sexuals. I a l'edat adulta, una meravella. Descobrim per fi què ens agrada, com i de quina manera. Ens sentim més confiades, més experimentades, més lliures. I a la tercera edat, què passa? L'envelliment ens pot fer la guitza, però mai deixem de pensar en el sexe, perquè el desig sexual existeix, malgrat tot, fins que ens morim. Avui cardem a qualsevol edat amb la Mireia, la Crazy i la Mari. Comencem. I ara sóc addicte al clímax, em sento atret per tot el que és efímer. Si de veritat aquest món s'està acabant, millor que ens pilla tots follant. I és que ara reprenc el clímax, estic viciat a tot el que és efímer. Si el que ens espera és la fi del món, que arribi ja. Nosaltres Cardem Cat. Ja, no? Escolta, Laura, molt bé, ho has fet superbé. Avui tenim un programa especial. Sí, feliç dia de les dones. Amb qui tenim avui? Tenim a Mireia, la Crazy, que ja la coneixem. Hola, què tal? Bona tarda a tothom. On és la càmera perquè em veguin? Allà? Exacte, allà. Hola, què tal? Moltes gràcies a cardem.cat per convidar-me, que ja sabeu que m'agrada molt de venir aquí, que m'ho passo molt bé. Gràcies a tu per venir. també. I records al filòleg, que l'has sí. deixat plantada. No ha volgut venir. Si s'ha de fititarra, això que és el cap. Bueno, ja. I també hi és la Mari. Qui és la Mari, Roger? És literalment la mare que em va parir. O sigui, un aplaudiment per ella, que sense ella no seria jo aquí. O sigui que, mama, gràcies per venir aquí, per acceptar venir aquí. Bueno, no sé com has enredat, però he arribat i estic aquí. Que enredat, Sí, molt enredada Sí. estic. Bona tarda a tothom i espero passar-m'ho molt bé, no? Perquè ens ho passarem bé i he tingut això, no? Sí. Farem un riure. Doncs vinga, a riure una mica, que això hem vingut. Avui especial 8M, Dia de les Dones, Laura. Sí, a mi m'agradaria felicitar, evidentment, a totes les dones. I hi ha una cita de Simone de Beauvoir, jo amb els idiomes ja sabeu que sóc... Ets perfecta. Ho he dit bé? Sí, i tant, i tant. Vale. Que diu, no naixem com a dona, sinó que ens convertim en una. I vaig llegir aquesta frase i vaig pensar, crec que encaixa molt bé amb el programa d'avui. Sí, amb Cardem Cat, amb el programa d'avui i amb Cardem Cat. Molt bé. I m'agrada felicitar el Dia de les Dones amb aquesta frase. Doncs queda dit. Perfecte. Molt bé. Comencem el programa amb, avui, com sempre, el terme del programa patrocinat pels nostres amics de Crea Hogar. Avui què tenim, Laura? Sinònims de la Xona. No podia ser d'una altra No podia ser d'una altra manera. Fem una cosa. Mari, o sigui, mama i Mireia, ens ajudeu amb els sinònims de la Xona? Ah, sí? Vinga, va, comencem. Mari. Vinga, abadejo. Conejo. Abadejo, que en català pronunciaríem abadejo. Abadeixo. Pues conejo. Conejo. Què més, Mireia? Bergantina, peixina. Fascina, mira. Aquesta sí, Bueno, carxofa, la xona. Carxofa, sí. També, també. La cotorel·la. Ui, Aquesta... No sé què és, No, jo tampoc. però té nom d'ocell. Sí. No? Ai, a mi enfermetat. Com a quinoxera. No sé. Cotorel·la. Cotorel·la. Salmonel·la. Ostres, aquest el tenim al llibre? Sí, el llibre, que per cert ja és a les llibreries, podeu anar a comprar-lo quan vulgueu. Estofat. Ui. Menja amb l'estofat. Cagat, xup-xup. Ui. Molt bona aquesta, molt bona. eh? A més, es té que fer a poc a poc perquè quedi bé. Claro, Això, quedi ben tendre tot. Exacte. Bueno, aquí no té que quedar tendre, té que estar duret, no? Bueno, No, sí. A veure, Mari. No, home, no, Ja m'ha dit que comencem? quedar tendre, no, Ara tendre estava no. pensant, a veure aquí... Bueno. lloriguera. Ui, aquesta no l'havia sentit mai, lloriguera. Que és l'amagatall, no? La lloriguera. Sí. La madriguera. del Exacte, conejo. sí. Del conejo. Del Coneix. Ui, parrús. Parrús, aquesta és Parrús, coneguda. sí, és la més coneguda, Sí. la més Sí. coneguda. Tabella. Tabella.
trumfa, això és patata... Sí, al Baix Empordà. A la Cerdanya, A la Cerdanya també. Hi ha un anunci a la televisió que ara no patrocinaré, sinó que paguin, que tot el dia En parlen. surten, clar. Sí, i després tenim ja per últim xap i... El xirri. El xirri, El xirri, sí. Ostres, el xirri- El xirri de tota la vida. No, sí, però hagués pensat que estava mal dit. Sí, bueno, potser no crec que estigui acceptat A mi pel m'agrada diec. xotxo. El xotxo. El xotxo. Menja'm el xotxo. La xona. La xona, el xotxo, sí. I ja per últim hem de dir que al País Valencià en diuen bàcora, en aquest cas, i a les Balears com en diuen? Col La i col, patrulla. col amb patata. Això és... De redundància. No, això és la tiguera que faré. Mira, per la Xènia. Ai, la Mira, per Xènia. Col amb patata. Com és? Cony, com es diu? El què? Allò de... El trinxat. El trinxat. El Xènia, trinxat. vull fer un trinxat amb tu. Jo poso la col i tu la patata. Molt bé. Com hem dit, tots aquests termes els trobareu al nostre llibre Cardem en català, ja disponible a totes les llibreries. Després passem a l'enquesta. Laura, què hem preguntat per aquest capítol? Hem preguntat, la gent també carda. La gent gran, sí. La gent gran també carda, Sí. no? Sí. I quines respostes ens hem trobat? Arran d'un fragment d'Eds i Uts del 3CAT que ens va sortir. Les respostes van ser amb un 82%, majoria aclaparadora, i tant, que carden. Després amb un 12%, no, ja no estic o no estaré per romanços. I després un últim 6%, que ens va dir, no ho sé, però no he cardat mai en català. I d'aquest 6%, em sembla que la Mireia va votar aquest, tu formes part del 6%. Ah, sí, és veritat, no he cardat mai en català. Explica'ns això. Cony, a veure, què vols que t'expliqui? Per què no has cardat en català? Pues no ho sé, i vaig amb catalans, Jo sóc una dona molt autòctona. Producte de la terra, quilòmetre zero. Pues no ho sé. Però t'ha passat que tu, o sigui, amb algú que has lligat, parlàveu en català, però després, a l'hora de cardar, heu passat al castellà o una altra llengua? No, potser no heu parlat directament. Però bueno, lo típic, fica'm-la ara per aquí, Bueno. menja'm aquí. Ah, sí, clar que sí. No, Que... clar, Pues jo doncs- que sí que no. Sí. Ah, pues no ho sé. Ho tinc aquí apuntat. Sí, Pues sí. no ho sé, mira, igual et devia enganyar. No ho sé. Tu, mama? La pastanaga, no ho sé, és que no ho sé. Vas votar amb aquesta enquesta? Sí, i ja vaig dir que jo no havia mai cardat en català. Ah, també ets del 6%, tu. Sí, Val. del 6%. Però totes dues coincidiu, o això crec, que la gent gran carda. I tant. No tant, però i tant. I tant, no tant, m'agrada. Sí. Jo crec que vaig votar un i tant, perquè també voto. Només pel fet de dir, si us plau, quan sigui gran, vull cardar. O sigui, no se'm passa pel cap no fer-ho. Però Estic patent. fixa't que ma mare acaba de dir i tant, però no tant. O sigui, és més qualitat... Però té més qualitat. Ah, això anava a dir. Té més qualitat. Menys quantitat, però més qualitat. Exacte. Ja no et poses per qualsevol... Aquello de aquí te pillo, aquí te mato, no. Això ja no. Fer un pim-pam no, eh? Això ho fas quan ets jove, que no tens un lloc per anar, i ho fas a la platja, ho fas amb un cotxe, o on t'agafi. Això on t'agafi. Ah, mama, però amb 64 anys que tens tu, també ets jove. Sí, soc jove, però ja no vaig a la platja a fer-ho, ni al cotxe, ni a segons quins llocs. Ah, no, sóc jove. Segons quins Ella llocs. sí. Al tanto, segons quins llocs. Altres sí. Bueno, però no Ja te'ls és selectiva amb els llocs. explicaré a tu. Home, però aquí estem aquí en companyia, mama, sí, i estem en no ens veu companyia, ningú. però després això ho escoltarà el teu pare. Entens, no? Llavors hi ha coses que no es poden dir. Val, d'acord, És com allò d'acord. de que quan vaig en viatge amb les meves amigues, el que allà passa, allà es queda. Això és cert. Recorda que això se lava i s'estrena. Això sí, ja en parlarem després d'això. Molt bé. Val. La segona pregunta que tenim, Laura, quina seria? Què canvia més amb l'edat? El cos, el desig o la manera de viure el sexe? Tot. El cos canvia, o parlo per mi, no? Perquè Comença, jo crec que comença... el cos canvia. Sí. Però canvia, com canvia? Home, ja, a veure, suposo que no totes les dones seran... Jo m'he engreixat, no és que fos mai prima, però no he estat tan grassa com ara. El cos canvia, la menopausa, he tingut molts canvi problemes hormonals, a més he tingut molts problemes. El desig canvia també, perquè és veritat que canvia, desitges altres coses, Hòstia, també. jo vaig catxonda com... Ets jove, encara ets jove. És que sí, perquè jo, clar, saps què passa? Que em trobo que... Sí, no per dir-te vella, però bueno, que està clar, és evident que ets més Home, jo, podria ser la teva mare, claro. exacte. I jo ara crec que estic
Estàs A en la el millor, cúspide. estàs en el A millor la moment. plenitud, crec Estàs que en el estic millor d'acord. moment. Amb això estic d'acord. És la millor edat. Sí. A partir dels 40, 40, Fins als 55... Jo li dic a les meves amigues, tinc amigues, algunes són més joves que jo, una mica més joves que jo, i jo els dic, quan arribeu als 40, ja m'ho explicareu. Aprofiteu, És aprofiteu. que a més, clar, ara estàs que desitges i ets desitjada, jo que sóc heterosexual, per nois joves. Ui, ui, ui. Parlem-ne. I els pares. Parlem-ne. Perquè- Això com ho siguis, perquè jo tinc la teva edat i a mi això no em passa. És veritat, a mi Parlem-ne. del 2000, per dir alguna cosa, Què? i del 70, clar. O sigui, Perquè els hi dona vidilla. Jo tinc una franja d'edat molt... bé, clar, és que els del 2000 ja tenen 26 anys, que a mi se m'oblida. I més joves, I més joves, de 20 i 20 i pico, que és allò de dir, a veure, ni... Del 2005 també n'hi ha hagut? Sí. de 20 anys, sí. Molt bé. Ai, això et donaria molta mandra. Sí, Oh, sí, mira sí, sí, ella. sí, les joves. No. Massa joves, mama? No, massa joves, per mi massa joves. No, jo Home, tan però, joves no. a veure- Poden tenir molta potència, però jo no tinc ganes d'ensenyar a ningú. Sí, però, bueno, és que no explicaré segons quina... No ho expliquis. Bueno, no ho expliquis. va. Explica-ho, Que ens Mireia. farà- És el moment, ara. Ens farà enveja. Ara, això que has dit de la potència, o sigui, parlem-ne, perquè és molt probable. No ho sé, perquè, clar, hauré de sortir un dia de festa amb tu, a veure què... Sí, però que no esteu de festa, a mi bueno. per l'Instagram, nena, però que em fan mandra. Però és que jo ara No, m'he però trobat molt de la selecta. potència, potser, quan som més joves hi ha més potència, no Clar, queda i tant. s'esforça, Sí. i ràpid, un pam, però amb potència... I no fan un, te poden fer 3 i No, 4, oi, els que oi, oi, vulguis. oi. Tenen més S'esforcen resistència. molt. Clar. Més potència, més resistència. No, són més A veure, Complaents. són com més... Tu et sents allà, clar, et sents allà una Ets la força. reina, és la reina, Clar, ets la reina. I és allò de, si quedo con esta, ai de no, o sigui, jo no puc estar i fotre-li un d'esto i gatillazo o qualsevol cosa. Arronsada, en català. Pof. Vols dir que es concentren més, estan més per la feina, o sigui, Sí, estàs ara amb por cada de... vez- Sí, a de veure... fer- També volen quedar bé, volen quedar bé. Ara fa temps que... És que a mi em fa mandra, perquè és que és el que dèiem, jo m'he tornat molt selecta últimament, i ha de ser una cosa... Però ja va bé que sigui selecta. Sí, jo hago poco, però... Però Ho bien fas hecho. bé, no? Sí. Sé poco, Molt bé. però bien Que és hecho. allò de dir, hòstia, després puc, joder, que després es pot explicar, de dir, hòstia, sabeu què? Clar. I llavors no hi ha tanta potència, potser. O sigui, hi ha més... En el sentit de... Normalment, quan vas amb una persona, quan ets jove, què fas? Cardar molt, perquè cardes molt, i repeteixes, no és només un. Però quan ets més gran, amb un, i si està ben fet, ja està bé. Quan et refereix a... Què vols dir amb un, mama? Amb Amb una pardalada, vols dir? És una pardalada, Sí. es diu? És que jo el del català ho porto una mica malament, eh? És el polvo, el mal anomenat polvo, és la sí. pardalada. Sí, però quan ets jove clau. fas més claus. Fas més claus, molt bé. Exacte. Molt bé, molt bé. I potser és més, no ho sé, és més... Inverteixes més temps, no? O és diferent? És diferent completament, no té res a veure. Potser potser ara li pots invertir més temps, perquè et dediques a més coses. Però quan ets jove és un aquí te pillo, aquí te mato. Almenys jo parlo per la meva experiència. Que estic parlant de la prehistòria? No. Crec que sí. No tant, no tant. Per tant, lligat amb això, o sigui, la vostra concepció del sexe amb els anys ha canviat, és diferent. És diferent i millor. És millor. O sigui, el sexe als 60 és millor que el sexe als No el conec, el 20-25. sexe Ella no ha Als arribat. 45. O als 45 és el millor. Hòstia, és que jo ara... Uah, és que ara penso, per exemple, en les primeres vegades... No, però jo, per exemple, que és el que deien, de l'època aquesta de plenitud, i a vegades que és allò que dius, és que vull més salida que em vaig gosant amb la cantonada de les cames, tio. Clar, és que he de dir, per favor, com pot ser aquesta tia i està tan desaprofitada, hòstia, les ganes de... Les ganes de que tengo. I no, però m'he tornat selecta. Molt bé. Però, això parlem del Dia de la Dona. En quin punt estem les dones ara? Estem, normalment, o sigui, les dones ara som, no jo, vull dir en general, perquè això jo, que em surten molts vídeos a l'algoritme i tal, les ties, joder, són moltes, molt empoderades, autosuficients, tant econòmicament com de tot, que no necessitem, o sigui, la figura de l'home ha quedat com... Parlo del que és una parella normativa heterosexual, ha quedat com rellevada de, hòstia, saps? I ens trobem moltes, i ho diuen, que d'aquí uns anys serem moltes que estarem solteres. I ties, joder, que estem bones, que jo no és allò que dic, és que soy una diosa, vull dir que com jo, n'hi ha moltes, Jo sí, sóc una tia de buen ver, soc intel·ligent, vull dir, és que és veritat, no...
No és res que sigui mentida, autosuficient, tinc el meu fill i tal, i com jo, moltes. I estem igual, vull dir que no és una cosa que Potser em passi perquè a mi. també busquem un perfil d'home, o sigui, un perfil alt, en el sentit de... Clar, tia, però és que no et mereixes que a menys. nivell perquè si intel·lectual tu- ens complementi, claro. o sigui, ja no et conformes No, amb... i jo crec que ha sigut a la Si no, inversa, que ens ets- hem ets empoderat una tant... saleta. Sí, però ens hem empoderat tant que ells, els tios, tenen això, la puta masculinitat fràgil aquesta. Totalment. I Ja. és veritat, hòstia, saps? Fem por. Claro, A vegades això volen sí. dones molt Dones submises, segures, A vegades sí que fem empoderades, por. Penso jo. O sigui, Fem por, no? des d'aquí, dia 8 de març, que algú, sisplau, em fiqui la fals i vull un empoderador. M'encanta. Necessito el meu empoderador català. Ara aquí una crida. Baby, eres el meu marit. Vam partir al llit i me la fiqui. Eso, ja seguim. Creus... I sobretot, que no s'espanti. És que no follo! És que és així. Tu què, Mari? Quan paca? Jo no conto, aquestes coses no les explico. No les pot explicar No les aquí. Estem a 8 de explicar. març, Ah, clar. No les puc explicar. Després m'ho expliques. Vale. Entre tu i jo. 6 mesos. Ui, mare de Déu, 6 mesos. Lligat amb això, precisament, creieu que hi ha un augment... O sigui, no... Bueno, aviam com explico. Hi ha escassetat d'homes heterosexuals, Ja, perdó. Cada vegada escassetat d'homes heterosexuals degut a un augment progressiu Sí. Sí. d'homosexuals? Sí. Sí. I els guapos i els tios bons I si normalment vas són amb el gais. te n'adones que això és... Home, cert. pobra Si tots els Dani. meus amics són maricones, venga maricones, venga, de oferta, maricón, venga, que tiene aceite, venga, activa, versátil, de oferta los tengo, claro. I afegim-hi els soy heterosexual, molt heterosexual, però de 5 a 6 pots venir a casa meva... Heterocurioso. A fer-me una xarrupadeta. Ai. T'obriré les portes. D'aquests n'hi ha uns quants, Sí, N'hi ha uns quants d'aquests. Que volen provar? Volen provar No, coses que ja han noves? provat i que els agrada. Ah, els hi ha agradat. Però ells no accepten que són bisexuals. Ells diuen que, clar, La masculinitat fràgil, Clar. esto és de maricones. Sí, no sí. es pot dir a un noi que és guapo, perquè esto és de... Sí, És sí. així, Estem... Doncs, noies, perdoneu, però tenim un problema. Vull dir, jo clar, et podria dir, cada Laura, que guapa ets, i no soc, però això vull dir, perquè estem... Entre coses que homes no és... això no, està- recordem però que li va tirar la canya a l'últim capítol de la temporada anterior a la Xènia. Per si li he dit la cola i la patata, pues que la Mira, jo és una cosa que no descarto quan dia de vida, Doncs jo crec que la Xènia, bé, no ho sé, però... Som A més, bisexuals. vaig fer no fa massa allò que hi havia al xat GPT, que jo li dic Cuca, i li dic, mira, em vas el que em coneixes, tal, i vaig ficar una foto meva, dic, tengo una foto amb la meva ànima bessona, i em va passar una tia. Ah, alguna cosa ha vist. És que jo sóc molt masculina. I llavors vaig dir, no, sóc heterosexual. I llavors em va passar un pibon. Ah, la vaig veure, la vas penjar. Un pibon, em va passar un pibon, primer em va passar una dona. És que jo crec que sóc jo sóc més masculina que els meus amics. Que unes rotades que... Confirmem, doncs, d'ençà de l'últim capítol de la temporada anterior, no has experimentat amb altres dones o noies? No he tingut l'ocasió. Un dia estava molt Xènia. desbocada. Sí. Truca. Llámame, yo también. Llámame, yo también. No he tingut. Però un dia, alguna vegada sí que és d'allò... Why not? Bueno, doncs aviam. Parlant de la Xènia, em sembla que tenim un missatge molt especial. Ah, sí? Mirem-ho, aviam. Hola Laura, hola Roger, com esteu, Cardemcàters, com va tot? Us volia ensenyar aquestes fotos que vaig comprar fa uns dies en un mercat de segona mà, veieu que xules? I també us volia preguntar quin és el consell que li donaríeu al vostre jo de 20 anys? Quina és la cosa que li diríeu? Home, la Xènia! Un aplaudiment per la Xènia, tant. que ens ha enviat un vídeo des de Leipzig, des d'Alemanya, que ella és d'Erasmus, ja ho sabeu. D'orgasmos. D'orgasmos, això, que ho va dir la Mireia a l'últim capítol, és veritat. Ara ho volem buscar, D'orgasmos, sí, sí. Trobam a faltar. Sí, Xènia, ja, quan vulguis ja tornaràs. Ja sí. No deu tenir pressa per No, tornar. Em imagino sembla que que no. no. No, Oi que no. No. Per tant, quin consell o recomanació li donaríeu a la vostra jo de 20 anys pel que fa al sexe? Jo a la meva, pues que tingués més cura perquè, bueno,
jo em vaig quedar embarassada molt jove, pues, provar el sexe tot el que vulguis, que és el que he recomanat als meus fills i l'he recomanat a les meves netes, que ja tenen una edat d'anar fent cosetes, sobretot que ho facin amb cura i que, amb que protecció. poden... Exacte, amb protecció, i que gaudeixin tot el que vulguin, però amb cura. Que experimentin tot el que vulguin, però sempre Exacte, amb protecció. que això se lava i s'estrena. Això, sí. En parlarem d'això. I tu què, Mireia? Igual, que feu tant com puguis, perquè el dinar, sí, tal qual. Perquè després s'acaba, no? Això cada cop va perquè, menys. hòstia, el que passa que això... Saps que m'he donat ara amb la... No amb l'edat, que és que queda molt lleig aquest edadisme, però amb l'experiència, quan és allò i és una experiència frustrada, ai, et deixa molt mal... Però ho dius per les primeres vegades? No, ara. Ara. Sí, és una cosa perquè no connectes amb l'altra persona. Jo crec que es busca més això, connectar amb o almenys jo, connectar més, una mica, més que lo físic. Sí. Emocionalment, vols dir? Sí, vull dir que no vol dir que t'hi vulguis casar, però que connectar. Poder compartir, tenir una conversa... És que això... Això ja no. Això m'ho faig Això jo. ja no. Fa mandra, és el que has dit abans, fa mandra. Jo vull connectar amb algú, saps? Aporti una mica Llavors, quan conversa. això és que una mica dius, ui, te deja mal sabor de boca. Mira que la nefa també la deja. La llet, la lletarada. La lletarada. Tenia que dir, jo estava el que... Ai, hòstia! Se m'ha estirat... No, bueno, és igual, no diré res. Això, jo me lo trago tot. Creieu que l'ús d'aplicacions per lligar fomenta una mica això, aquesta sensació de... com de... tot molt fred, no? Tot és molt pim-pam. Sí, perquè estem, o sigui, la que entres allà ets al mercat de la carn. Ah, mira, això, no, pim-pam, siguiente. Vull dir, en general, trobo que hi ha molta falta de compromís i de responsabilitat efectiva, que si tu quedes amb algú i aquella persona no t'agrada, però ja no és amb les relacions, el món en general som molt egoistes, perquè amb la feina mateixa et passa amb el dia a dia, o sigui, jo que treballo venent i no, això no digue-ho, digue-ho, no me interessa, no passa res. Clar. I vamos al que, saps? No sé, és en general. I el món aniria molt millor si féssim això tots. Sí, llavors, clar, estàs allà i busques... Però és que és això. Responsabilitat emocional. Sí, busques i, bueno, a ver si encuentro otra, o esta, hablo con 50 a la vez perquè així em puja l'ego. I així estic i després no m'agrada cap i no quedo. Per això que no... No sé el que és perquè no ho he fet servir Ai, mai. millor, No. és que és veritat. Conec gent que ho fa servir Coneixes gent que fa servir? I tant. I m'expliquen les experiències. No diré qui, però sí. Alguna cosa que t'hagin explicat així? No, em fa gràcia perquè, bueno, és una persona propera i sí, i em diu així, bueno, no tinc per què dir qui és, no? Vale? Però sí que és curiós perquè com no sé com funciona, perquè no ho he fet servir mai, doncs li vaig preguntar, bueno, i això què fas, com ho fas i tal? I quan m'ho va explicar vaig pensar, és molt fred, no? Això amb una persona, i a més te pot posar una foto que potser que te diuen, i tu diu, després vas allà i resulta que no era ell, no? I dius, ui, això, i a part que em fa, que ja dic que no sé com va, però em fa una mica de respecte perquè penso que et poden enganyar de moltes maneres. Home, i tant. Pot ser una persona violenta, pot ser una persona... Sí, per això. No... Que, bueno, és igual, també pots conèixer algú i ser igual. Però em fa una miqueta de respecte. No dic que no ho faria mai, no crec que ho faci, no tinc edat, no, d'aprendre, però no crec que ho faci. Sempre, mai no és tard, mama. Mai és tard, bueno. No sé. Jo tampoc, no tinc cap aplicació. És que jo amb les apps, jo sí que he quedat amb algú, però ha sigut cosa molt... El que dèiem abans, que hi hagi una mica de morbo. Un poco, doncs, jo què sé, quedar un tio amb un tio, tinc una moto, no sé què, i ja vaig quedar directament a un bosc. Todo muy... O sigui que la prèvia és necessària en el teu cas? O sigui, per anar a prendre alguna cosa. Necessito connectar. Molt bé. Bueno, pues... Tot i que no sempre deu ser necessari, és a dir, depèn que... No? Home, si vas amb pressa i tens les coses clares... És un pipam, no? Però això és molt Grindr, No ho sé. Bueno, quan vam parlar dels clubs d'intercanvi de parelles... Ai, vaig anar a fer un cubata. I què tal? Bueno, mira... Ostres, hem encetat un cubata. Explica, Mireia. Vaig anar a fer un cubata un dia que estava molt trista i vaig anar amb un amic, dic, vinga, anem aquí a fer un cubata. I ens vam fotre allà. Hòstia, la penya allà. Però veus, jo crec que no vam anar al lloc que tocava, al lloc bé, perquè era molt...
Vull dir, això que a vegades mires que hi ha com una mena de codis, no hi ha la gent. Vinga, abre! Però veus, potser en aquests llocs no és necessari connectar. No, però Potser hi ha gent que sí que necessita connectar, que ja ho vam parlar. Però deu anar per això, no? Però hi ha gent que potser no necessita connectar. Sí, però era el tipus, era aquest club. Jo crec que era el... Perquè no, O jo no potser vaig veure la com gent parelles concreta en aquell moment. clar, sí, era allò, vinga, saps? I Jo crec que és possible poder tenir una va venir relació una amb sexual... que les tetes, diu que te vienes, dic, no. Sí, era molt barruer i tot, era Ja. molt barruer. No, això tampoc. No. Vull dir que... Però era aquest lloc, Quan Vull dir, vam aquell passar lloc dels veus. clubs ja es va dir que això no, o sigui que normalment no acostuma a ser que hi ha molt jo el vaig respecte. veure, aquest capítol que veu ficar, Sí. i aquest lloc, vull dir, aquest lloc, l'entrada, per exemple, vull dir, ja és un preu que ja veus que només per lo que costa no anirà tothom. Jo vaig pagar, penso, 10 euros. Vull dir que... Ja. Saps? Que Això es és una podia manera pagar allà de com seleccionar un... el personal, Exacte, també. com un gin tònic amb una... Sí. M'entens? Llavors, clar, ja el tipus de gent no era igual. I, vull dir, és una manera de filtrar, clar. Sí. Pues eso. Pregunta número 5, Laura. Quin és el gran mite sobre el sexe a partir dels 45-60 anys? Què en penseu? Ahí. 45 panteres. Mira, ja vinc felina i Què tot. vols dir amb això? Panteres. Panteres grogues? No, panteres grogues, no. Que, bueno, jo m'hi sento, una pantera. Sí. A punt de retirar-se. Però què vols dir amb això de la pantera? Una dona molt felina. Ah, empoderada. Sí, molt... Que té clar el que vol. Molt dominants. Ah, és el que anava a dir. Però potser això pot fer por, no? Segons quins homes. És que és el que diem, és que llavors, clar, ja arriba un moment que dic, si jo he de canviar perquè l'altre no tingui por, pues, poder que l'altre vagi... Que canvia l'altre, no? Claro, és que ja al final arriba un punt que dius, no mereixo menys que això. Per això, tornem al cap del carrer, O a través de lo mismo. som selectives. No? I tu què, mama? Jo, això del mite, no tinc. El de la caverna. Sí. Aquest el tinc jo, el mite de la caverna. Ja te la tinc, si vols. Espera que em vagi. Pitàgores, ven! Era Pitàgores, no? Plató, era Plató. Plató! Mare de Déu! Marrana, però culta. Hòstia, era Plató. Era Plató, no? El mite de la caverna. Les luces, és veritat. Sí, sí. És veritat. Filosofia por el culo me la metía. És que... Bueno. Ai, mare de Déu, senyor. I ja per acabar... Un moment, Sí, el digues. tema del mite, potser una mica n'hem parlat abans, però jo crec que és un mite, però real, no? de que potser el sexe als 40-45, a partir dels 40-45, o en aquesta, o no sé fins ben bé quan, o potser és fins ja al final, però no ho sabem, no? Però a partir d'aquesta edat sí que és diferent, no? És una mica allò de dir, bueno, ja sabem què volem, què no volem, què ens agrada, què no ens agrada, com gaudim, potser ja hem començat a conèixer-nos cadascú amb nosaltres mateixos, no? Sobretot nosaltres, les dones, que sempre no? És una mica allò de... Sin satisfyer, sense. Amb Opino. i sense. Ja, Amb i jo opino sense. que és millor sense. Però bueno, que tenim la possibilitat també Sí. de conèixer-nos més i saber què gaudim, no? I com ens agrada gaudir. I jo crec que això dels 40 crec que és un mite, però crec que és real, o sigui, és un mite La millor real. època per la dona. Penso que sí, crec que Home, es i gaudeix tant. més perquè quan ets molt jove encara tens, o sigui, et falta experiència, falta experimentar, et falta saber, provar, si realment, no? Això que dèiem abans, ostres, la gent jove que no s'emparelli tan aviat, no? Que, Sí, que visquin, però Que experimentin. gaudeixin del Que sexe experimentin i que provin, coneguin, i exacte. que realment sàpiguen què els agrada i què no. I a partir d'aquí... Puc dir una cosa? I tant. A la gent que mira el patrimoni de la humanitat. Homes heterosexuals, anava a dir de 25 a 40, dic no. Bueno, més menys. Jo ara mateix em trobo en plena floració sexual. L'únic que estic buscant és una bona manguera que em regui. És que
que és molt ocurrent. T'ha quedat molt bé, eh? Sí, i tant, i tant. Busques floració. Connectar-te Sí. a una bona manguera que et exactament. regui. D'aquí sortirà una, segur. D'aquí segur, i tant. Una Ja no, viento. més d'una sortirà. Ja Lligant amb veuràs. el temes de les mànegues, jo volia... Mànegues. Jo volia fer una al·lusió a un terme que ma mare, jo he sentit des de petit, que ella sempre m'ha dit, que és el terme remenar l'api. Mama, explica'ns què vol dir remenar l'api, segons tu. Remenar l'api era quan ella era joveneta, Sí. ja dic, la prehistòria. Sí, clar, era la prehistòria, fa molts anys d'això. Quan tu anaves a ballar, que llavors es ballava los lentos, no? Que, no, ara ja no, això no es Hem fa. de recuperar. Això era Els balls molt tradicionals. maco. Això era molt maco perquè, a més, doncs, normalment te quedaves dreta allà a la discoteca, venia un, te demanava per ballar, però te demanava per ballar per remenar l'api. Perquè, clar, tu ballaves agafadeta i ell què feia? Remenar l'api, no? I ho notaves, eh? Vull dir, no era una cosa que... notaves. Sí, i podies dir, aquesta aquesta està bé. millor que l'altra. Ah. Sí. O sigui, això era remenar Per l'api. tant, podem dir que ma mare una mica va ser la... com La ho diríem verdulera? això? No. La pionera amb tot el tema del concepte del petting. Es diu petting, el això? Sí, petting. el roce de tota la vida. Clar, el Vaya, petting. bueno, doncs Tot i que el mira. petting també inclou, que també és un terme que trobareu al llibre, inclou tot el que sigui no penetració, és el petting. O sigui que... A mi això, el magreo. Sí, Sí. A mi això m'agrada molt, el petting. sí t'agrada el petting? Bueno, ara ho fan quan ballen, no? Que fan el twerking aquest, que Sí. te posen el cul i tot això, que als homes els hi encanta. Pues, Sí. pues això és el que feien els Els homes homes a tots amb sexuals. nosaltres. Però amb més discreció. Amb més discreció, Potser perquè més sí, elegància, més elegància. no? Bueno, I això més va a suau, gustos. més suau, era més Això va a suau. gustos. El petting. Potser algú més jove ens diu no, això ens encanta, el twerking i el que sea. Però... Ja hem d'anar acabant. Ja s'ha passat? Sí, ja s'ha passat. que Això passa ràpid, volant. no? Que Sí, ràpid. sempre passa volant. Ara heu de contestar la pregunta del convidat anterior o una confessió. Quina és la pregunta, Laura? Explica una anècdota lingüística que t'hagi passat en algun moment de relació sexual. Anècdota lingüística. Mireia. Però tipus Per què? exemple, el convidat del programa anterior ens explicava que havia conegut una persona amb qui parlava en català, però en el moment de la relació sexual va canviar d'idioma i va començar a parlar en japonès, no? Correcte. No recordo malament? Sí. Doncs alguna anècdota lingüística... Konnichiwa! Konnichiwa! Como el culo! Como la bandera de Japón, desgraciado. Doncs això, no sé. T'imagines que et passés això, Mireia? Que de sobte comencessin a parlar en, jo què sé, en japonès mateix? Però jo sóc una dona poliglota. Ah, és veritat, és Tinc veritat. Claro, jo tinc do de llengües. Me'n sortiria. Per tant, no us ha passat res així? No, A tu, no. quan eres joveneta, tampoc, No, mama? no. Amb els guiris de la Barceloneta? Amb qui has dit? Amb els guiris de la Barceloneta. Amb els guiris de la Barceloneta me'ls mirava, però no els tocava. Ah, no, d'acord. no, aquestes coses no les feia jo. Per tant, no. No. El que sí que és veritat que hi ha molta gent que no li agrada parlar perquè talla el rotllo, no? Que hi ha, o sigui, hi ha gent que parla i carda en català o en japonès o amb l'idioma que sigui, però hi ha gent que no li agrada parlar perquè potser Està es desconcentra Exacte. o talla el rotllo, o depèn què diguis, potser dius, Sí. ostres, ara? Uf. Per tant, no us ha passat res així. No, així relacionat amb, o sigui, amb la llengua catalana, Val. diria, no. I una pregunta pel proper convidat. Què és? No ho podem dir. La gràcia és no dir-ho. Ui, no se m'ocorreix res. Així una mica... Pagaries per tenir roba interior usada? Ah, mira, molt bona pregunta. Ui. M'agrada. N'hauríem- És un tema, sí, això. sí. N'hauríem de parlar. Sí, existeixen aplicacions, existeixen... I al Japó, precisament, I hi ha màquines d'expert. Al Japó, així. Molt bona pregunta. I aquí també. M'agrada. Aquí també. I els preus al tanto perquè... Vendo bragas usades, 3 dies, maceradas, de 5, vull dir... Envasades al buit, no? Para que huelan un poquito más. Envasades al buit. O sigui, no ho he fet, però que has de fer... I a més van cotitzades i tu te les poses sí. i has de fer un vídeo... Em sembla que al Japó, no? Al Les Japó, van sí, veure és el que ja deia. en No, les però màquines no cal que aquelles. tant. Ah, mira. No, que aquí hi ha aplicacions... També? Sí, clar, per això és el que dic, i hi ha gent que les A compra lo millor- amb tot tipus de fluids. Escolta, Mireia, a lo millor, si és per talles com la meva és més gran, pagaran més. No, per fluids. Va per quina fluids i per llàstima. olors, no?
Vale. O sigui, fluids de tot tipus. Bueno, De tot tipus. jo hi ha uns que no en tinc, però n'hi ha altres que sí. No? Doncs Sí, mira, bé. a lo Si millor no seria... enterre algun dia... Per favor. Podríem fer negoci. No m'estan tant en la mare, perquè també anava. No, doncs aquest no m'agradaria, eh? No, aquest no. Vull dir, però hi ha gent que... En fi... Bé, queda clar, doncs. Té que haver-hi per tot. Pel proper convidat ja tenim la pregunta. Mama, moltes gràcies. Mireia, la Crazy, moltes gràcies per Ens ho hem passat venir. molt bé, eh? I com sempre acabem amb el comiat, amb el nostre lema. Sí. Si vols dir-lo tu, Laura, i vosaltres la segona part. Vale. Carda sense vergonya. Carda en català. Que vagi bé, adeu. Adéu. Gràcies.